I el consell de la setmana és... Sabies que al CEP treballem amb el programa Semàfor de Valors? La nostra competició paral·lela té com a objectiu principal fomentar l'actitud i els valors positius de l'esport a partir d'un sistema que avalua i enregistra l'esportivitat i les actituds dels principals agents implicats a les nostres competicions esportives. A cada jornada, els nostres tutors i tutores de joc i els nostres observadors i observadores valoren amb semàfors l'actitud dels comportaments de cada entitat, esportistes, tècnics i públic. Per tant, tant si ets esportista com si ets tècnic o tècnica o formes part del públic, ets una peça clau per un bon resultat en la competició de valors. Recordeu que el nostre semàfor té quatre colors. El color verd, el color blau, el color groc i, finalment, el color vermell. En diem model paral·lel de competició perquè les puntuacions del semàfor de valors generen una classificació que el CEP té prou protagonisme com per funcionar al marge del resultat i de la classificació competitiva. Una i altra són independents. Podeu consultar les bases del semàfor de valors a la nostra web www.cep.cat. A més, també hi trobareu la classificació del vostre equip o entitat. A final de curs, els equips i les entitats millor classificades de cada modalitat esportiva reben el premi Semàfor de Valors i així se'ls reconeix la seva tasca. Fes que la teva entitat o el teu equip sigui el campió del Semàfor de Valors.